Jo valoro positivament que Miquel Iceta hagi decidit fer aquest pas endavant. Uh, els que el coneixem sabem de la seva trajectòria, de que algunes d'aquestes idees uh, que avui incorporem o que hem incorporat uh, en pràctiques uh, noves, renovadores, han sortit uh, de la seva fàbrica d'idea, que és la Fundació Rafael Campalans, les primàries... Uh, per tant, crec que en aquesta situació en la que estem és un perfil adequat per dirigir el partit